anem a treballar la teoria de Galileo Galilei i de Newton. I d'Aristòtil. Els tres tenien la mateixa teoria. I nosaltres una setmana més anem a comprovar-la, o millor dir, testejant-la! Va ser un físic, matemàtic i filòsof toscà que va tenir un paper important durant la revolució científica. Va millorar el telescopi i, per tant, l'observació astronòmica i va donar suport a la teoria heliocèntrica de Nicolau Copèrnic. De vegades se l'anomena el pare de l'observació astronòmica, el pare de la física moderna, el pare de la ciència i el pare de la ciència moderna. Stephen Hawking digué: Galileu pot ser més que qualsevol altra persona. Fou el responsable del naixement de la ciència moderna. Demostrar que Aristòtil estava equivocat al suposar que la rapidesa de caiguda dels cossos és proporcional al seu pes. Per demostrar-ho, mesura el temps de caiguda de pesos llançant des de la torre inclinada de Pisa. Descobreix l'isocronisme d'un pèndol observant les oscil·lacions d'un llum a la catedral. Teoria fortament criticada pel seu amic Guidobaldo del Monte. El 1592, Galileu esdevé amb el suport de Guidobaldo del Monte i del seu germà, el cardenal del Monte, professor de matemàtiques a la Universitat de Pàdua, on hi resta 18 anys. Construí un aparell de mesura, el sextant, treballar en una explicació de les marees basada en les teories copernicanes i escrigué un tractat de mecànica mostrant que les màquines no creen energia però la transformen. El 1609 s'assabenta de la invenció de telescopi per part de l'holandès Hans Lippershey i decideix construir-se el seu propi telescopi. Al final de 1609, Galilei tenia un telescopi de 20 augments que li permetia estudiar els cràters de la Lluna i distingir els estels de la Via Làctea. Descobreix 4 satèl·lits de Júpiter, els satèl·lits galileans, descobriment que li serà disputat per Simon Marius. Publica els seus descobriments el 1610, cosa que provoca grans controvèrsies perquè els altres científics no disposaven de telescopis que poguessin confirmar les seves observacions. Isaac Newton va néixer a Lincolnshire, Anglaterra, el 4 de gener de 1643 i va morir el 31 de març de 1727 al Regne d'Anglaterra. Fou un físic, matemàtic i filòsof anglès. Newton és l'autor de Philosophy Naturalis Principia Mathematica, 1686, on descriu la llei de la gravitació universal i les 3 lleis del moviment i és de la inèrcia, base de la mecànica clàssica. Newton fou el primer que demostra que les lleis naturals governen els moviments de la Terra i dels objectes celestes. Newton també va crear un model matemàtic per a les lleis del Kepler, del moviment dels planetes a partir de la llei de la gravitació universal. Així va ampliar-les, demostrant que les òrbites, com les estels amb cua, no podien ser solament elíptiques, sinó que també podien ser hiperbòliques i parabòliques. En el camp de la mecànica, Newton va enunciar les principals de conservació de la quantitat del moviment i del moment angular. En òptica va construir el primer telescopi reflector pràctic i va desenvolupar una teoria sobre el color basada en l'observació d'un prisma que descompon la llum blanca amb els colors de l'espectre visible. Són també notables els seus arguments a favor de la llum està composta de partícules en lloc d'ones. També va formular una llei empírica de refredat i va estudiar la velocitat del so. En matemàtiques, Newton comparteix amb Gottfried Leibniz el mèrit de la invenció del càlcul infinitesimal. També demostrar el teorema de binomi generalitzat va desenvolupar el mètode de Newton per aproximar els zeros d'una funció i va contribuir a l'estudi de les sèries de potències enteres. Aristòtil va néixer l'any 384 a.C. a Stagira, Grècia, i va morir el 7 de març a l'any 322 a.C. Fou un filòsof, lògic i científic. Aristòtil va dominar el coneixement de la seva època, des de la filosofia a la biologia, des de les matemàtiques fins a la psicologia. No només va estudiar gairebé tots els àmbits del coneixement existents en el seu temps, sinó que a més va fer contribucions significatives en la majoria d'ells. Dins l'àmbit de la ciència, Aristòtil va estudiar anatomia, astronomia, economia, embriologia, geografia, geologia, meteorologia, física i zoologia. Dins la filosofia,
Va escriure sobre estètica, ètica, govern, metafísica, política, psicologia, retòrica i teologia. També va estudiar sobre l'educació de les persones, els costums estrangers, la literatura i la poesia. Les seves obres constitueixen una enciclopèdia virtual dels coneixements grecs. Aristòtil afirmava que l'única realitat és el món que tenim al davant. No hi ha dos mons, com defensava Plató, el món de les idees i el món de les coses, sinó un sol, el món real, físic, dels éssers i la seva constant transformació. Amb ell, la filosofia abasta tots els camps del saber. El seu pensament ha influït més que el de qualsevol altre autor en tota la història de la filosofia. Cal destacar el paper dels àrabs en la seva reintroducció a Europa. Encara que Aristòtil va escriure tractats, elegats i diàlegs, Cicero descriu el seu estil literari com un riu d'or. Es creu que la majoria dels seus escrits s'han perdut i només al voltant d'un terç de les obres originals han sobreviscut. El MRUA, que ve a ser el moviment rectilini uniformement accelerat, és aquí en el qual un mòbil es desplaça sobre una trajectòria recta i està sotmès a una acceleració constant. Per representar-ho, anem a necessitar La teoria Galileu Galilei. I won't tell you lies. I will stand accused with my hand on my heart. I'm just trying to say. Ara comencem amb l'MRU, moviment rectilini uniforme. Per a que entengueu millor què és, fijarem un exemple amb aquest trenet. I could say you mean so much, and I'd fix all that I've done if I could start again. I'd throw it all away to the shadows of regrets, and you would have the best of me. El nostre company ha preguntat a una sèrie de persones sobre l'MRUA. Nosaltres hem recollit els resultats de les enquestes. Comencem! About the things that we could be, but baby. Si llencem les dues pilotes a la mateixa vegada i a la mateixa altura, quina pilota que aguantes? ¡Oh! ¡Resistió! Stars. Les dues pilotes les tirem a la mateixa altura, quina de les dues pilotes cau primer? Quina està? Molt bé. Perquè pesa més. Quan hi veus? I see this life like a swinging vine. Si posem les dues pilotes a la mateixa altura i les fem caure al mateix temps, quina de les dues l'aguantes? Agarra-les. I feel something so right. Així tenim els resultats, representats en gràfics, classificats per sexe, edat, esportista o no i general. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it's Conclusió, les dues pilotes no cauen a la mateixa vegada, ja que la pilota de tenis té pèl i el vent la frena. Però si ho fem amb pilotes de frontó o golf, per exemple, sí cauran a la mateixa vegada. only Per hate tant, the road la when teoria you're missing és certa. home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. ¡Feliz Navidad! Santa Claus, Santa Claus. We all American. Yeah. Pero muévelo, Fran. Party over here. Call up everybody we know. This is for the women who be feeding off my ego. Tell them that I made it, cause I listen to my haters. Like what they said and negated. Yeah, I played it like I'm Zico. Pour me out another one. Take a shot and reload. Girls be waiting for me. Got them lining up the free throws. Everywhere that we go, they say I'm their favorite, but
passionate. Yo, girl is cashing in. Kourtney Kardashian. You pulled up with some honeybees and I pulled out with half of them. Cause I ain't going home if I ain't going with the baddest chick. Thumbs up to my friends drinking whiskey. Peace out to the girls that don't miss me. Middle finger to the girls back in high school. Natalia agarra una joya de libreta en plan molt guai. Sexe, deportista o no deportista i per estudi. Nights be getting kinda cold and lonely on the interstate. You be pushing 65 and I be pushing 68. Just to stay ahead of you and prove that we the best, right? Life is just a highway, but homie, there's no test drive. Grab your girl and let's ride. Take you where I'm supposed to be, cause I'll be back to earth someday and you'll be bagging groceries or trying to sell insurance. But it's right here a short thing. You wake up with nothing on your plate. Oh, you poor thing, cause I did what I want and I made my dreams reality. These bitches be caking off what I'm making like Sarah Lee. Looking through my yearbook, said I would succeed quick. Throwing out my salary cause I don't ever need shit. Thumbs up to my friends drinking whiskey. Peace out to the girls that don't miss me. Middle finger to the dudes back in high school. Cause you keep that 18 cool. Cause you keep that 18 cool. You make me look so good. 4 years gone by. Look back and you out of your prime. But the cool kids never gonna miss me. It's all history, it's all history. 4 years, 89. Fuck that, let's party tonight. But the cool kids never gonna miss me. Miss me. Thumbs up to my friends drinking whiskey. Peace out to the girls that don't miss me. Middle finger to the dudes back in high school. Cause you keep that 18 cool. Cause you keep that 18 cool. Cause you keep that 18 cool. Thumbs up to my friends drinking whiskey. Peace out Vaya. to the girls that don't miss me. Middle finger to Conclusió, els dos pilotes no acaben a la... that 18 cool. La teoria és certa. És certa. No... Vale.